Un setrill esvorellat, regalimant cap als costats, vora la pica, i tu dient-me que aquest és el crit més primitiu del segle XX. Damunt la taula un tros de pa més sec que amor sense suc, i un nan al caire de la brana, esmolant la incontinència. Tot això és el que passa, tot això és el que hi ha. La inexistència és una escala sense graons, però que s'aguanta, sàpigo. Hom no pot cridar si no té veu. Hom pot fer senyals, senyalant glans, travessant ponts o ginesteres. Hom pot dir que hi és picant dos rocs, car som els xantres del renou, els bandolers del guirigall. Existim entre espetecs i gemecs de cosa viva. El setrill encara vessa. Hi ha un rebombori de cal ample. I jo no posaré palla a l'esquella mentre tu, amor, tinguis els grills a dintre l'olla.